Em dic Abril Ferrer, tinc 17 anys i visc a Reus. Practico el patinatge artístic des que tinc 4 anys i faig la modalitat de grup show i individual. Vaig començar el patinatge gràcies al meu germà perquè ell practicava hoquei, que és més gran, i a la pista del costat entrenaven les nenes de patinatge i jo sempre li deia a la meva mare que volia practicar i al final em va apuntar. Vaig guanyar el Campionat d'Europa el 2015 amb la modalitat de grup show. Totes les hores que has invertit es veuen reflexades i això és molt gran.